Senyores i senyors, comença la funció. هل تعرف مايداي هو أرجبوني؟ كتبت أرتن في هبائب لشيء كفار كتبت أرتن في هبائب أريد ما في الأرض دون أموت أكل غاليا فيها أتشكل مماغا هل تكلمت يوما ما الأرض؟ أنا أتكلم مولا سجور وأخومي أتكلمون مري يقولون لي أشياء يشرعون لي وما دا يدركم ما دا يزي يزوم أنا شرعولناهم وما دا وهم يزمرون لي ويمسجونني في تجديل أيام كولبورالو من دنيز يريدون جدا ليندني وأحب بوكي أنتم هادو دونجي الدان أريد أن أرديد تشهاري أريد جايب تاميل لشيك ميل بدرا من هاشا شغلف أتشكر ممالا لاو أريد خرمان فقط أريد الروح أريد فيها أريد ومساغاكا أمسيها دفقات سميو مسادة سمو وانا يستيون كل ما أريد في أدير ملاجد مالوستينورب مالاساجور كل ما أريد فيها أريد مراك سفينة! Estigues quiet i dorm tranquil. La bomba aviat explotarà. No t'adonaràs de res. Demà serem pols a l'infern. Les libèl·lules liles i els elefants se t'enduran els llims tan lluny com un llamp. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Estigues quiet i dorm tranquil. La bomba aviat explotarà. No t'adonaràs de res. Demà serem pols a l'infern. Les libèl·lules liles i els elefants se t'enduran els llims tan lluny com un llamp.
Bon dia, Pep Toni. Com ho dus, això? Vai, Martina, va bé. Tot a punt? Anem feina. Els músics sempre darrere hora. Bé, els músics i tothom. Si això fos un any normal no seria problema, però enguany, bé, ens en sortirem. Si n'hem sortit de tot el que ens n'hem sortit, que la cosa està agafant volada. Vendran totes les autoritats del país. Serà la festa de l'estandard més important des que es va començar a celebrar. Molt bé. Tota Mallorca encara està convulsa. Què dic, tota Mallorca? Tot el país. Bé, me'n vaig, que veig que tenen molta feina. Sí, només m'enreden aquests regidors de ser... No vull que després diguis que per culpa meva no ho has pogut enllestir tot a temps, eh? Vés-te'n a Arredondo. la regidoria de cultura, jo aniré fent feina. Vinga. Diu el comte que quan tot el navili va ser ajustat a la Palomera i el rei va baixar a l'illa del Pantaleu amb molts rics barons i d'altra gent per esvergir-se i alegrar-se, ja que la mar els havia esgotat, això va ser un diumenge al matí, els sarraïns es van haver acostat a la terra davant de l'illa del Pantaleu. Fins a 15.000 sarraïns, a cavall i a peu, amb llurs armes, dels quals en partí un, i entrà a la mar, i nedant vingué a l'illa on hi havia el rei d'Aragó. I quan va haver sortit del mar, vingué davant del rei, se li agenollà i el saludà amb son llatí. I el rei li donà vestidures i després preguntà pels fets de la terra i del rei sarraí. I el sarraí li digué: Senyor, tingues per cert que aquesta terra és teva i del teu manament, que ma mare em digué i em pregà que jo vingués a tu i tu digués que ella és molt sàvia dona i ha conegut en la seva art d'astronomia que aquesta terra deus tu conquerir. Diu el rei: Com et dius? Senyor, digué el sarraí, Alí m'anomenen i sóc majordom del rei de Mallorques. Digues, el rei sarraí on és i què fa? Senyor, el rei és a la ciutat i ha comandat per escrit, jo els he comandat, 42.000 homes ben preparats, dels quals n'hi ha 5.000 a cavall i els altres són bons soldats i molt valents i ardits. I cuida en badar-te que prenguis terra en cap lloc de Mallorca. Faràs gran seny si cuites a prendre terres tan de pressa com puguis abans que ells siguin eixits de la ciutat. Amic, digué el rei, sigues benvingut i sàpigues que et faré un gran bé a tu i a la mare dels teus fills, així que et tindràs per ben pagat. Quan el rei i els barons de l'host hagueren entès el que el sarraí els hagué dit, seguiren son consell que al vespre els preparessin per marxar tan prest com trobessin lloc on terra poguessin prendre. Quan vingué la nit, les tarides, les galeres i els llenys foren preparats i anaren tota la nit a vela i a rems costejant la ribera. Quan hagueren anat així tota la nit i el jorn del dilluns fou esclarit, veieren davant seu un vell port que té per nom Santa Ponça, en què podien molt bé així i que no hi havia cap sarraí. I aquí prengueren terra tan prest com pogueren cavallers i soldats. I aquí veieren un vell puig, alt i escarit, i un servent amb camisa, amb avargues als peus, amb un panó bausà partir de l'host i pujar al puig. I després marcar amb el panó que hi pensaven pujar abans que els sarraïns hi fossin. Quan els cristians ho veieren, n'estigueren molt alegres i així com davallaren de terra amb les armes, pujaren al puig, que un no esperava l'altre. Quan en Ramon de Montcada estigué preparat dels primers, pujà al puig amb gran quantitat de gent i allí veieren venir els sarraïns que eren a la Palomera, fins a 10.000 que els anaven seguint. Barons, digué en Ramon de Montcada, jo els iré a espiar tot sol i una partida de la gent romandrà al puig i l'altra davallarà al pla. Per res que veiéssiu no us moguéreu fins que jo sigui tornat amb vosaltres. En tant, en Ramon de Montcada davallà del puig amb una partida de gent i quan foren al pla, partir dels cavallers i dels soldats, se n'anà tot suau i a vell pas, armat amb son cavall vers els sarraïns i espiar quants eren i quants no. Quan els sarraïns el veieren tan fort aproximar-se, se sentiren fortament afrontats i se'n desarrenglararen més de 40 i corregueren vers ell. Però en Ramon de Montcada, gran com és, s'escapà d'ells amb molta elegància i tornà cap als seus. Barons! Els sarraïns són molta gent, però Déu serà amb nosaltres.
i que cadascú tingui ferm cor i bona esperança en Déu, i els atacarem ardidament. Aquest consell s'avingueren tots i anaren a atacar els sarraïns, cavallers i soldats. La batalla fou molt gran, però els sarraïns no pogueren resistir i començaren a fugir de vers les muntanyes. I els cristians, ferint i tallant, els encalçaren. Els sarraïns no pogueren anar més avant per les muntanyes, que eren altes, i els boscos, grans. En aquesta batalla moriren ben bé 2.000 sarraïns, menys dels que retingueren a la presó. Ben, Bertoni, tu trobes que és com una fita històrica, això de música escoltada? Sí, mira, fins i tot m'havien telefonat ara mateix que me diuen que vol venir a tocar la rotonda de Palma Nova, no sé què, i dic, no, que estic fent una cosa d'escoltar. Bé, me podries fer la meravella aquesta que me vas passar l'altre dia? Això, Però posa'm un to guapo, Bueno. Bertoni. Fotre. Bé, espera un moment. No és aquest el meu to? Ja ho veig. Ponen-se l'altra una vegada. Ja. Aquest m'agrada. En fem molt d'aquests. Vinga. Primer hi haurà els tamborers, no? Després van anar els tamborers i els nins i els cavalls i tot això. Som. Vinga, anar fent 3x4, en saps? Dóna'm esto. Ja, 1, 2, 3. Ja no sap ningú la història del nostre gran rei en Jaume. Mustí està ja la pauma que mos dona la victòria. I ara aquí hi ha un reguinyol. Reguinyol no. Sí, mi reguinyol. Reguinyols no. Va, teu. Tot, no toca a mi, tot s'ha perdut. Reguinyol. Sempre va com una sort que és mestre. I mare, i dona. I beneit. Tot s'ha perdut, la colcada molt pocs la recorden ja. D'aquella hermosa diada dins breu temps ningú hi haurà que em pugui contar cap mot quan jo encara era fredina. Digueu-mos-ho pres, Pedina, digueu-mos-ho pres. Això seran nens, els nostres. Tocar poemes. Aquest home, Ivan Abat, tenia a l'illa condició de noble i gaudia d'un gran prestigi entre la gent del poble. No es coneixia que hagués comès cap turpitud i l'experiència que es tenia de la seva persona era d'integritat i de cavallerositat fins que l'Alcorà decidí prescindir d'ell. Es va desprendre de les seves alaies i anar vers el rum, els cristians, havent apostatat amb el pretext que tenia por de llur força i càstig. Els demanà al govern de la ciutat a canvi del seu ajut i es lliurà a l'host que tenia més propera. Acceptaren en plaer la seva apostasia, així com també les seves pretensions, i l'ajudaren en l'adversitat que es micolaria la seva bona sort. Demanar per a la gent pactes de protecció i edictes de bon tracte. Per tot on passar, portar els diabòlics amb ulls i predicar entre la gent la propaganda cristiana. Contagiar els cors de tal malaltia que els feu abandonar l'estat de bona salut que gaudien. Aleshores, acordaren amb els rum que durien a bon terme tot allò amb què s'havien compromès. Els rum els enganyaren i els mostraren tal generositat que era impossible que els dèbils la rebutjassin, car pensaren que el seu sabor era dolç al paladar, quan en realitat era una metzina ràpida i mortal. Fou la més gran de les desgràcies que pogués ser llançada sobre la gent i que provocà la feredat de la guerra, car aquests ajudaren els cristians amb queviures i ferratges i els eximiren així de les dures condicions que els afligien i que els incapacitaven per aconseguir llurs objectius. Escolliren els rum, escolliren els musulmans d'entre els rum, persones en qui es familiaritzaren al llarg de les seves visites i en qui posaren llurs esperances. Els proporcionaren un tracte amable i engendraren envers ells sentiments de cordialitat i estima.
D'aquesta manera, la morada s'apaivagà i els cristians pogueren continuar el setge. Si no els haguessin ofert la pau, pactant una treva per aconseguir la tranquil·litat, en més de confiar i cohabitar amb ells i obeir-los com no amenacin i proveir-los dels queviures que poguessin, haurien hagut d'abandonar l'empresa, pues se'ls hauria esgotat la intendència i la dificultat per proveir se'ls hauria obligat a deixar l'illa. A mi saps que m'agradaria? Un tros de terra amb un pou. Res més. Un tros de terra amb un pou. M'agradaria treballar la terra, sense desposseir-la de la seva riquesa. Parlar amb ella. Ja has parlat mai amb la terra? Jo parlo amb els arbres i ells em parlen. M'expliquen les seves coses i jo els explic el que m'il·lusiona i el que em preocupa. I ells m'escolten i em donen bons consells. L'altre dia els vaig dir que era molt feliç perquè t'estimava. I van començar a sacsejar les branques fent moure l'aire per besar-me a les galtes i al coll i a les espatlles. Tens molta sort de tenir-los per amics. Jo vull presentar la meva terra als teus arbres. Vull començar la vida des del no-res, des d'una simple llavor. D'una en sortiran 1000 i parlaré amb elles també. Tinc ganes de no cobejar res pel cos, només per l'ànima. Vull amics, però d'ells en vull l'amistat, els seus consells, els seus acudits i les seves rialles, la seva ajuda si em cal o bé la plenitud d'oferir-la si ells la necessiten. Tot el que he de fer en la vida ho vull fer amb la terra, amb els arbres, amb les llavors, amb els amics. Tot el que he de fer a la vida ho vull fer amb tu. Nunca fue la nuestra lengua de imposición, sino de encuentro. A nadie se le obligó nunca a hablar en castellano. Fueron los pueblos más diversos quienes hicieron suyo por voluntad y libérrima el idioma de Cervantes. Va agafar les mans i les posa en la terra i em cremà per un moment. Tu vens d'ací, no pots canviar això. I entenia tot el que deien els arbres, jo només sentia d'ell. Em va alçar contra el cel per asseure'm els muscles i esclatar la meua ment. Jo sóc d'ací, no puc canviar això. I vaig entendre tot el que deien els arbres, només sentia d'ell. Per fer més, per avançar més, ser sostenible es farà visible des del meu lloc fins al més remot. Sembrar ací per acollir allí, interpretar un altre repertori, salvar a pams el propi territori, un nou model, un nou poder, per haver més, no renunciar a res. Hem de fer un esforç per escoltar els arbres, on només quedarà bé. Hem de fer un esforç per escoltar els arbres, on només quedarà bé. Només bé, només bé, només bé, només bé. Només bé. Bon dia, Martina. Bon dia. Quina sorpresa.
Què, vens a renyar-me perquè encara no està tot enllestit o felicitar-me perquè tot ja està molt avançat? Vinc a fer de regidora de cultura. Ui, això vol dir que hi ha males notícies. Sí, ara vinc de parlar amb el Valde i ens ha donat ordres concretes. L'Ajuntament té com a prioritat reorganitzar la caixa. La nova situació requereix un bon coixí. S'ha trobat que hi havia moltes despeses innecessàries, per dir-ho d'alguna manera. Es veu que la caixa perdia de per tot i a cada regalim hi havia un espavilat amb un cos separat. Han decidit racionalitzar despeses com sigui i retallar tots els pressupostos, inclòs el de la festa de l'estandard. Bé, jo no sé quin era el pressupost dels altres anys, però amb la meitat entendrem abastament. No arriba ni a una quarta part. Bé, ja ens espavilarem, no passis ànsia. Martí, no m'agradaria ser tan optimista com tu. Ai, Maria, si no veig ni en aquestes circumstàncies, fes-t'ho mirar. Fins i tot la retallada de pressupost, que també m'afecta a mi, em sembla una bona notícia. El que compta és la gent, el compromís de la gent amb la festa. I no em podia imaginar que fos tan gran. La gent encara està contenta, encara li dura l'eufòria. La il·lusió compensarà la retallada de pressupost. Això fou l'any 1229 de l'Encarnació, el darrer dia de diumenge, al matí, i feu un temps vell i clar. I el rei d'Aragó feu saber a tothom de l'host que es preparés per entrar a la ciutat. I tots anaren a oir les misses i es confessaren i combregaren. I després anaren a dinar de plors i de llàgrimes i es perdonaren els uns als altres. I prengueren llurs armes, i quan foren tots armats, anaren cap a aquella part on devien entrar. En tant, un soldat que era de Barcelona es desarrenglarà amb un panó que portava i s'enfilà als murs, i 5 altres soldats li anaren al darrere i feren caure els sarraïns que hi havia a una torre i allà posaren el panó. I després feren senyals amb les espases a l'host que decidissin entrar i cridaren «Via dins! Via dins, que tot és nostre!» Així els cristians foren molt alegres. I després d'aquests, n'entraren ben bé 300 molt ben preparats i després tota la cavalleria. I quan foren tots entrats, es reuniren en un lloc. I després anaren endavant i atacaren amb gran pressa els sarraïns que s'havien ajuntat en aquell carrer. Així que els esvaïren i els mataren a tots. I així anaren endavant, tallant i matant sarraïns fins al castell de llur rei que hom anomena l'Almudaina. I tota l'altra gent anaren per la ciutat amunt i avall matant sarraïns de manera que en tot aquell dia no feren altra cosa. I aquells que s'havien recollit en el castell dels jueus es rendiren al rei per fer les seves voluntats. En aquest mig estant, uns homes de Tortosa trobaren el rei sarraí en un corral i el manaren cap al rei. I li demanaren moltes coses i, entre d'altres, li digueren que els fes lliurar el castell de l'Almudaina i ell trameté el missatge i tot seguit fou retut. Després digueren que els fes venir els captius cristians i ells els feu venir. I foren 180. I quan aquests foren davant del rei, se li agenollaren i li besaren les mans. I el rei i tots aquells que eren amb ell ploraren de pietat pels captius que tan mal havien sofert. Quan el vespre fou vingut, tots foren albergats a la ciutat i els captius se n'anaren cadascun amb els seus amics i foren immediatament desferrats. I tots reposaren aquella nit. I ja els era ben bé de menester, perquè molt aquell jorn havien treballat. Han de venir o no han de venir? Cantar, però venen sempre. Sempre venen. Jo crec que tots els músics... Jo soc la primera. Per mi que no he arribat mai prest enlloc. Ara nosaltres amb ells. Ja era hora. Ja tornamos a Tomorés! Vinga, veniu.
fet tard, eh? Guarda, quin local més guapo que teniu. Ah, és un luxe. Això és teatre, però. Va. Està Bé, què hem de fer? Guapo, que local. Què hem de fer, mem? Seu aquí, per Tracta d'anar favor. muntant escalcada, A aquesta. prop. Anem bé, això, mem. Súper. T'ha arribat la MP3. Sí, m'ha arribat la MP3, no l'he pogut obrir, però. Sol passar. I d'obrir els sentits i anirà bé. Hem de ficar estoc d'estamborera, no? Tu comences. Tu fica el que vulguis. Quan et passateu, sàpiga, Però programes d'en Massot o els tamborers que toquen ara? Tu passes la versió d'en Rodríguez a matar. Ja no és. Sí, ja hi serà. Me donaràs els tòpics. Sí, amb quin to això, Toni? En so bo. En fa oi. Tu comences. En tant d'anys com han passat, la meva memòria flaca d'aquella festa tan maca no en traurà cap ni trellat. Ja no veig res que em record d'aquell temps, les alegries, tothom ja es mor. I com més transcorren dies, més se torna el cel funest, més i més mon cot s'inclina. Digueu-mos oprès, Predina, digueu-mos oprès. Ibn Sairi, en veure que l'enemic havia cobrat tanta força i potència i que havia esborrat els musulmans el camí envers una bona nova, va sortir vers el camp en cerca d'un ajut per preparar o d'un auxili per renovar i també per acabar amb la unió efectiva que hi havia entre cristians i musulmans, que no era més que un pacte immund, gens meritori, al qual es devien totes aquelles coses fatals. Els reuní i els amonestà. I els demanà que deixassin córrer les aliances amb aquells seus enemics. Acceptaren les condicions que havia posat i deixaren d'oferir als cristians tot allò que fins aquell moment se'ls havia facilitat. Resolgueren no acudir més al seu campament i mataren aquells cristians que hi havia al seu costat. Quan el dissabte els cristians atacaren la ciutat, tal com havien decidit i pretenien fer, ompliren l'ordre de la desgràcia i el rebliren fins a vessar. I com els lleons que t'ataquen quan et trobes desprevingut, envoltaren la ciutat i els infants escalaren els panys enderrocats de la murada. Fou un dia dels més angoixants per assolir la salvació, de manera que el terror recordà més que cap altre el dia de la resurrecció. I la gent del diumenge va combatre durant tot el seu dia, que era el segon dia de combat. S'animaven uns i altres a no decaure i ampliaren els esborants que havien produït en aquelles fortificacions i entraren en combat fins al darrer dels seus homes, portant el ferro tant al seu interior com al seu exterior. Concentraren l'atac en el mur de nova construcció i el traspassaren. Embestiren contra els bastiments auxiliars i els escombraren. S'enfrontaren en tot el que li sortia camí i hi toparen. Continuaren els combats durant tota la nit i se succeïren sota la seva ombra com si fossin un al·luvió. I compareixien envers la ciutat a peu o a cavall. Apuntar l'alba el dilluns i la mort no deixava de jugar de forma absurda amb aquelles ànimes perseverants. I les fletxes volaven envers els cors, apesarats pels mals averanys. La posició escollida pel defensors era protegida i atacada, i els portells eren tapats i de bell nou foradats. Els esforços dels cristians augmentaven, i enfront d'això es mantenia la fermesa dels musulmans a qui Allah concedia el martiri. Els cristians, en veure que els seus infants tenien dificultats i que els seus atacs de res servien i que si s'apropaven eren humiliats amb nou refús, atacaren amb els cavalls que havien guarnit amb els gonions. D'aquesta manera varen córrer amb els poltres envers aquella roca pelada. Galoparen, l'envestiren i la sobrepassaren. Un d'ells s'avançà i feu penetrar el seu cavall per aquell esbaldrec i va encendre la torxa dins aquella obscuritat. La gent s'acovardí i feu anques enrere. D'aquesta manera, l'estratègia de la defensa es va enfonsar i es feu realitat el desfici. Després entraren un segon i un tercer. Es produí una situació compromesa
i les circumstàncies esdevingueren dramàtiques. La infanteria pogué acostar-se al mur, fer malbé per complet i aconseguiren destruir-lo. Així fou, doncs, com el diable, al Seitan, va satisfer la promesa que els havia fet i s'acomplia d'aquesta manera la decisió d'Al·là, car no hi ha ningú que pugui apel·lar-hi. En el primer carrer es toparen amb un grup dels més nobles musulmans que els deturaren una hora. Romangué el valia amb ells durant un cert temps i els ajudà a resistir i donar proves de saber comportar-se amb fermesa davant l'adversitat. I comparegué el maleït i benevat que portava en sens la pitjor de les intencions a causa de la seva apostasia i els encaminà envers d'un altre indret. D'aquesta forma, i per sentència d'Al·là, va tenir lloc la més gran de les crueltats i es creà una commoció igual a la del primer moment del dia del judici. Els cavalls a galop, o més ben dit, els torrents devastadors, camparen a llaure per la ciutat i anorrearen així tota aquella bellesa en gràcia i favors, que clavaren l'espasa tant als combatents com als qui no lluitaven. Aïllaren el valí de la fortalesa de la ciutat i el descobriren acompanyat d'un nombre reduït de gent. S'amagà una de les cases i la partida d'infidels l'envoltà. Entraren a la casa i el rodejaren. D'aquesta manera passà a ser el seu presoner. Mentre succeïa tot això, les flames dels incendis cremaven i crepitaven i el foc virulent ho envaïa tot. I els músculs eren partits en dos i els òrgans eren trencats amb fúria i els pits s'englotaven i les ànimes abandonaven amb dificultat els cossos i les salvatgines eren apedregades amb còdols escairats i les cabelleres es tenyien amb el roig intens de la sang. La fortalesa tancà portes amb tota la gent que hi havia allà dins, tot esperant que no se'ls aplicat sentència de mort o d'esclavatge com la que va recaure sobre els habitants de la ciutat. El rei d'Aragó es presentà a ells i els va prometre que serien ben tractats i dictar a favor seu l'edicte de protecció. La fe que se'ls havia donat fou conculcada després i els vengueren en el mercat de l'ignomínia. Foren reunits els presoners i la terra s'omplint tots ells. La seva concentració semblava com si fos la d'un gran exèrcit. Ordenà al rei el còmput de les morts i el seu nombre arribà als 24.000, que foren tots morts, com si la seva sang fos una sola, espoltrits, esquinçats, xapats. A mi saps que m'agradaria? Un tros de terra amb un pou. Res més. Un tros de terra i un pou. M'agradaria treballar la terra, sense desposseir-la de la seva riquesa. Parlar amb ella. Ja has parlat mai, tu, amb la terra? Jo parlo amb els arbres i ells em parlen. Em diuen les seves coses i jo els explico el que m'il·lusiona i el que em preocupa. I ells m'escolten i em donen bons consells. L'altre dia els vaig dir que era molt feliç perquè t'estimava. I van començar a sacsejar les branques fent moure l'aire per besar-me les galtes i el coll i les espatlles. Tens molta sort de tenir-los per amics. Jo vull presentar la meva terra als teus arbres. Vull començar la vida des del no-res, des d'una simple llavor. D'una en sortiran 1000 i parlaré amb elles també. Tinc ganes de no cobejar res pel cos, només per l'ànima. Vull amics, però d'ells en vull l'amistat, els seus consells, els seus acudits i les seves rialles, la seva ajuda si em cal, o bé la plenitud d'oferir-la si ells la necessiten. Tot el que he de fer la vida ho vull fer amb la terra, amb els arbres, amb les llavors, amb els amics. Tot el que he de fer la vida ho vull fer amb tu. Siguiendo el símbolo y ejemplo de nuestro caudillo, la unidad de los españoles y su disciplina es base de nuestro renacimiento presente y futuro. Cada uno en su puesto tiene el deber de aportar su esfuerzo personal para cumplir la consigna suprema de Franco, unidad y trabajo. Sí? Sí, són jo.
Sí, Fernando, sí que me'n record. Sí, ens les vam tenir una vegada a la ràdio. Sí, està ben informat. L'Ajuntament m'ha encarregat l'organització de la festa de l'estandard d'enguany. No, de que han vist pocs, els justos. La festa de l'estandard fa 700 anys que se celebra, per molt que la coordini poca cosa, hi he de dir. És com la història, l'han feta. Sí, ja el veia venir, sí. Miri, Fernando, no, enguany els regidors no duran la medalla amb la cinta espanyola i... No, home, l'any passat el que ha passat seria... Miri, Fernando, ja ho sé que era privilegi d'Isabel II, ja ho sé. Miri, i d'enguany serà privilegi meu que no l'eduqui. No. Miri, escolti, Fernando, jo no li he faltat el respecte, va? Miri, si té algun problema, parli-ho amb l'ambaixada. A mi no m'emprenyi! Ben sinistres atapen les goles. Des i ara fa 100 anys que estem tancant totes les portes. Lentament roseguem els plats de la misèria, n'han fet llosa i dels records falses memòries. Que no bufi mai més el maleïtonent, ofegant les ànimes com si fossin sospirs. És i ara fa tants anys, estranya manera d'anar a morir. De la misèria n'han fet llosa i dels records falses memòries. De la misèria n'han fet llosa i dels records falses memòries.
ja no és d'incertesa, sinó d'emoció. Ara Fris intenta evitar aquell desig tan reprovable en un organitzador, que és que ja s'hagi acabat tot i siguem dia 1. Quan t'encarreguen organitzar una celebració que fa més de 700 anys que es fa, el primer que penses és que això, per força, s'organitza tot sol, que només hauràs de tenir cura d'algun detalls. Anava ben errada. Vaig tancar els ulls i amb els arxius a la memòria vaig imaginar un vídeo que se'm projectava a l'interior de les parpelles. Vaig veure que seria bastant més complicat del que em pensava. Veia els cossiers, veia els cavallets i intentava mirar-me'ls amb els ulls dels guiris, amb els ulls dels veïns que es trobaven al seguici casualment en el seu camí. Vaig provar de mirar la projecció imaginada, posant-me en la pell d'algú que no ho feia dret per la pròpia festa de l'estandard, sinó per l'exar i la curiositat, per algú que fins i tot pot ser no sabia que se celebrava. Quin sentit tenen els símbols si ningú no els pot entendre? Quin sentit tenen els elements folclòrics si no són un element de complicitat, de cohesió, si es limiten a ser peces de museu en moviment? El problema era que s'havia de canviar tot, sense tocar res, que s'havia d'aconseguir fer coincidir un fons i una forma que havien perdut tota connexió. Hem de veure si ens n'hem sortit. Em falta fer mitja dotzena de trucades i ja estarà tot dat i beneït. Festa de l'estandard. 3, 2, 1... Anem a veure. Sabeu les contestes? Duis el paper. Margalida, tens el paper. Tu, Toni, has sorratxat? Sí. Va, tu? Sí, també. Bé, i de to com anem? Bé. Bona recordeu de l'altre dia? Més o menys, sí. Anem a veure. Penseu que jo començaré dient... Faig l'estrofa aquella... Margalida, no molestis. No comencem. No heu de fer que botades, ara, Espera, ara vos donaré un to d'aquests bons. Va, jo diré. Callau i teniu paciència, que tot vos ho diré, i res més vos contaré si no escoltau en silenci, bla, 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 D'acord? Fins que... Això és cada vegada aquesta estrofa. Les contestes, anem a veure les contestes. La primera contesta vostra és... Qui la sap? Tu? Vinga, dalt. Quan jo encara era fredina... Conteu-mos a tot, padrina, conteu-mos a tot. Molt bé, Margalida. L'altra, aquella que jo acabo dient. Més i més mon cor s'inclina. Digue-mos-ho pres, padrina, digue-mos-ho pres. Te n'has anat un pelineu d'estò, però després el agafarà. No te preocupis el més mínim. Toni, jo diré... Bueno, que després tot això ho hem de fer plegats, Que em venien de la Xina. Que ja fa molt d'anys, padrina, que ja fa molt d'anys. Molt bé, súper. I el rei partí la terra per cavalleries i per als homes de peu així mateix. A més, que tothom hi fos franc, anant i venint, cristià, jueu o sarraí, de tot allò que hi entrés o que entregués. I així, la ciutat de Mallorca es poblà de cristians, i tota l'illa. Heus aquí en Bernat d'Esclot, heus aquí en Bernat d'Esclot, el cronista català. Per escriure teniu mà i bé dominau l'argot, però us valdria més callar
perquè quan era ballat i a la guerra ni al complot vos no hi vareu pas estar. El Masumi té raó, el Masumi té raó, jo no vaig en el combat, perquè encara no era nat i aquesta és l'explicació. Però després tot m'ho han contat i tant si us plau com si no, la història del guanyador es dona per veritat. De veritat només n'hi ha una, de veritat només n'hi ha una, altra cosa és com es veu. Sí que és ben cert que la creu va guanyar la mitja lluna. És així com feis fortuna, vau guanyar però quin preu, per vosaltres el trofeu convertir Mallorca en runa. La guineu quan no les heu, la guineu quan no les heu, diu que són verdes encara. Esquivant el qui dispara, vam entrar a ciutat a peu. Si Ala és el vostre Déu, assenyat és fer-se teu, la muralla, perdoneu, més semblava una mampara. Ja podeu anar presumint, ja podeu anar presumint de poble conqueridor. Fei memòria, per favor, que la història ha anat seguint. On és vostre breu instint? Si heu anat dient sí senyor, a Borbó rere Borbó, des del temps de Felip V. Finats? Jo hi vaig sempre. Empats. Ja no sap ningú la història del nostre gran rei en Jaume. Vostí està ja la palma que mos dona la victòria. Tot s'ha perdut, la colcada molt pocs la recorden ja. D'aquella hermosa diada dins breu temps ningú hi haurà que em pugui contar cap mort quan jo encara era fadrina. En tant d'anys com han passat, la meva memòria flaca d'aquella festa tan maca no en traurà gat ni trellat. Ja no veig res que em record d'aquell temps, les alegries, tothom ja es mor. I com més transcorren dies, més se torna el cel funest, més i més mon cor s'inclina. Digueu-me res, padrina, digueu-me res, digueu-me res. Calleu i teniu paciència, que tot vos ho diré, i res més vos contaré si no escolteu en silenci. Doncs sabreu com en memòria del dia de la conquista feia en funció de tal glòria que era una cosa mai vista. I admiració dels estranys que em venien de la Xina. Fantàstic! Com ho tenim, això?
Bé, tot és a punt, anirà com una seda i serà un excitàs de gent i d'implicació. Així ho espero. Sí. Vens a dinar? Sí, deixa'm que replegui 4 coses i anem a celebrar-ho. No sé com ho fas, però sempre m'acabes encomanant l'eufòria. Què vols, Maria? Encara em dura. Com pot ser que encara et duri l'excitació si aviat farà 10 mesos que es va proclamar la independència? Ai, Maria, si ens hem passat mitja vida lluitant per això. No hi ha dia que no em desperti i pensi si ho hem aconseguit, ho hem fet, i ja em dura el bon rotllo tot el dia. No, si jo a vegades també em desperto i penso que ho he somiat, però no em dura tant com a tu. Sí, perquè mentre nosaltres anàvem born amunt, born avall, celebrant-ho, a vosaltres vos va tocar treballar i consolidar-ho. No, i us en vau en sortiu prou bé, Ha estat el canvi de règim més pacífic de la història de Mallorca. Però vau haver de sacrificar el goig d'abraçar amics i desconeguts. Jo que ho vaig poder fer, no ho oblidaré mai. Bé, em queda la festa de demà, que en té moltes ganes. Aquella nit vaig passar un moment pel Born i vaig al·lucinar. Veia gent en senyeres i estelades i pensava, aquest. Jo l'endemà també vaig ser a Barcelona i vaig pensar el mateix. Però d'on han sortit tots aquests? Però tampoc no és qüestió de requetejar-los res. Benvinguts! Benvinguts els independentistes post-independència! Què? On anem a dinar? On anem a dinar? A prop de la Porta Pintada hi ha un restaurant d'un àrab que li diuen Ahmed Al-Mazoubi, que diu que quan va venir a Mallorca ara fa 10 anys ho va fer en la clau de la casa dels seus avantpassats. Ui, aquest l'hem de conèixer! Deixi la meva casa, prengui el bastó. Cal que amb una esperança trenqui la tristor. Faré una cabana de pedra i de fang on la terra em doni el seu guany. Clavaré les meves arrels creixent de cara al cel. Donaré fruit abundós i l'hivern em despullarà, de neu em cobrirà, neu que es fondrà a poc a poc. Després de la lluita intensa vindrà el repòs. Deixaré la terra adobada pel meu esforç. I els fills que em segueixin potser marxaran, però vagin on vagin constants. Clavaran les seves arrels creixent de cara al cel. Donaran fruit abundós i l'hivern els despullarà, de neu els cobrirà, neu que els fondrà a poc a poc. A mi sap que m'agradaria? Un tros de terra amb un pou. Res més. Un tros de terra i un pou. M'agradaria treballar la terra, sense desposseir-la de la seva riquesa. Parlar amb ella. Ja has parlat mai amb la terra? Jo parlo amb els arbres i ells em parlen.
M'expliquen les seves coses i jo els explic el que m'il·lusiona i el que em preocupa. I ells m'escolten i em donen bons consells. L'altre dia els vaig dir que era molt feliç perquè t'estimava. I van començar a sacsejar les branques fent moure l'aire per besar-me les galtes i el coll i les espatlles. Tens molta sort de tenir-los per amics. Jo vull presentar la meva terra als teus arbres. Vull començar la vida des del no-res, des d'una simple llavor. D'una en sortiran 1000 i parlaré amb elles també. Tinc ganes de no cobejar res pel cos, només per l'ànima. Vull amics, però d'ells en vull l'amistat, els seus consells, els seus acudits i les seves rialles, la seva ajuda si em cal, o bé la plenitud d'oferir-la si ells la necessiten. Tot el que vull fer a la vida ho vull fer amb la terra, amb els arbres, amb les llavors, amb els amics. Tot el que he de fer a la vida ho vull fer amb tu. Cal que deixi la meva casa, prengui el bastó. Cal que amb una esperança trenqui la tristor. Misteriosa com una aranya
FM.